Partit vibrant, tens i emocionant el que han disputat al Camp Nou el Dénia i l'Ontinyent. El Dénia necessitava els 3 punts per seguir somiant en classificar-se per als play-off d'ascens, però ha estat l'Ontinyent que ha començat avisant. David Torres llança a la dreta de la porteria. En esta jugada és Moreno que a punt està d'enganxar la pilota que acaba allunyant la defensa ontinyentina. Els de la Marina Alta han demanat mans dins l'àrea, que convergent sembla que sí ho eren. I a la mitja hora de xoc ha arribat el que a la postre seria el gol del triomf dels homes de Nino Lema. Córner tret des de la dreta i rematada impecable de Seco dins l'àrea. Són imatges de la represa, lliure indirecte, que llança Dani Fernández i Rangel es llueix amb una gran estirada. En el rebuig, de nou Rangel està obligat a lluir-se per a evitar el segon. A partir de 6 de la Vall d'Albaida han buscat un gol que no ha arribat. Nino Lema, que ha acabat expulsat per protestar al quart àrbitre. I vegem ja l'última jugada de perill. És Víctor qui remata, però Ivan Vidal està molt encertat. Al remat, victòria del Dénia, que es jugarà en l'última jornada un lloc als play-offs d'ascens amb l'Alcoyano. En agosto decíamos que ojalá llegásemos a las últimas jornadas dependiendo de nosotros para mantener la categoría. Ahora mira lo que nos estamos jugando. Evidentemente, estamos muy contentos y muy satisfechos. Dos equips en ganes, en il·lusió, en jugadors que s'ho deixen tot en el camp i que al final el treball té el seu premi i al final estem els dos allà dalt.